A Horta, en Quimet era un home que regentava un bar de barri. I ara, el Quimet és tota una institució. Aquesta història va passar aquí. Som a la plaça Eivissa número 10, davant d'un dels bars típics d'Horta, conegut per les seves xapates, el Quimet d'Horta. Això va néixer el dia 1 d'abril del 1927 pel senyor Joaquim Carlús, Quimet, per tota la gent d'aquí, i per això d'inici era Can Quimet. El meu pare treballava pel senyor Quimet, Jaume Gelmar, i el 1955 es va quedar al bar i després, el 2002, ja va ser passat cap a mi. Can Quimet, com es deia inicialment, era el lloc de trobada del barri, no del barri, del poble d'Horta. Llavors vam tindre el club d'escacs aquí dalt a l'Altell. Teníem també la seu del futbol esportiu d'Horta i la gent es trobava aquí. Aquí al senyor Quimet li van regalar un lloro guineà, d'aquests grisos amb cua vermella, que es deia Juanito, i clar, parlava molt perquè un dels clients, el senyor Micaló, aquest li ensenyava doncs, des de parlar fins la verbena de la Paloma, moltes cançons, i clar, la gent venia molt a veure amb els nens, venia molt a veure el lloro. Aquí al Quimet sempre hem tingut un ambient molt familiar, des dels avis, fills, nets, i quan diuen que estan al Quimet, tothom està tranquil. Des de l'inici ha sigut sempre el local de referència d'Horta. Al Quimet d'Horta el que tenim és des de vermuts, entrepans, amb el pa de xapata, que s'ha fet famós, i tenim 35 classes de truita diferents, entrepans d'embotit, tonyina, de totes classes, quasi. Un dels més típics és la botifarra de Solsona, que és el poble dels meus pares i que la baixem des d'allà directament. Aquí, clar, ha anat canviant. Tota l'època franquista, aquí davant teníem l'alcaldia de barri, que era de la Falange tot el local. Jo vivia a sobre, amb els pares. I, clar, s'ha transformat molt. La plaça, aquí parava l'empresa a cases i donava la volta a la plaça. Pel carrer Horta pujava i baixava els autobusos doble direcció, que ara ho veus i et fas creus de que poguessin passar. La gent no, la gent es manté bastant bé. Això sempre ha sigut un poble. Ens va absorbir Barcelona, però aquí diem que som d'Horta i baixem a Barcelona. Aquí, en el seu moment, es van recuperar les portes tal com eren quan ho va obrir això el senyor Joaquim Carlús. A l'interior s'ha intentat mantindre tal com era. S'han afegit la col·lecció de botelletes, que és meva, i tenim més de 5.000 botelletes petites. Per mi, el Quimet sempre ha sigut la meva vida. Tenia molt clar des de petit que volia treballar aquí. I per fi he pogut complir el meu somni. Està també el meu germà treballant aquí, treballa per les tardes, i les meves tres germanes també havien treballat totes de petites aquí, ajudant els caps de setmana, venent gelats, que la geladera estava al carrer, a l'exterior. No sé, això es nota en l'ambient familiar que es té, que per això la gent aquí es troba d'inici molt a gust. Jo crec que si ara entrés el senyor Joaquim Carlús per la porta, crec que estaria molt orgullós de tant de la feina del pare com de tots els fills que han estat per aquí, i crec que se sentiria molt orgullós del llegat que deixa.